Els del 2006 es va descobrir a la Barceloneta el baluard del migdia, que defensava la ciutat dels atacs marítims en el segle XVI i que va ser un dels punts de defensa de la ciutat el 1714. La seva recuperació ha estat controvertida pel simbolisme de l'indret i la poca visibilitat que li donen les noves construccions de la ciutat. La preservació de les restes del baluard del migdia va obligar a desplaçar l'aparcament subterrani d'aquest bloc d'edificis a la Barceloneta. De fet, és des de l'interior que hi ha la millor vista sobre la muralla i, en algun punt, pedres i vidre estan a tocar, aprofitant l'espai al màxim. La plataforma Salvem el baluard del migdia critica aquesta solució perquè considera que unes restes tan importants haurien de ser visibles per a tothom des de l'exterior. Aquestes restes no haurien d'haver quedat encaixonades, però bueno, el mal ja s'ha fet, ja ha quedat encaixonat entre les parets d'un pàrquing subterrani, llavors la part que queda a l'altra banda s'ha de veure si la deixaran visible. Aparentment pot semblar que la bona solució sigui que ho puguem visualitzar i tocar molt. Aquesta podria ser una solució aparent, però dintre del que és una història d'un projecte, d'un museu, passaria potser més a l'anècdota. De moment, però, cap dels projectes que ha estudiat l'Ajuntament ha prosperat. Encara queda un altre pany de muralla, avui tapat amb terra, que la plataforma reclama que sigui visible a peu pla. La urbanització de la plaça que s'ha de fer aquí no començarà fins d'aquí a uns 2 anys, quan s'acabi l'altre edifici d'habitatges, encara per començar.